Relaxar el cos i la ment, reduir l'estrès, millorar l'elasticitat i enfortir els ossos. Aquests són alguns dels beneficis que aporta la pràctica del Tai Chi, un art marcial d'origen xinès amb cada cop més adeptes al nostre país. Aquest cap de setmana, l'espai del Campillo de la Virgen de Torre Baró, al districte de Nou Barris, ha estat l'escenari de la segona edició del Barcelona Tai Chi Meeting. En aquesta edició doncs, estan passant més de 50 persones de totes les nacionalitats. Tenim gent de Rússia, el Peter és de la República Txeca. Llavors, doncs, d'alguna manera, és acostar aquesta pràctica saludable doncs, als veïns d'aquí Torre Baró i també doncs, a tota la ciutat de Barcelona. Es tracta d'una trobada internacional que reuneix mestres i practicants de Tai Chi arribats a Barcelona des de diferents punts d'Europa. Crec que Barcelona és un lloc ideal per practicar Tai Chi. Tens el mar, la muntanya, els turons... És un lloc molt bonic i recomano a tothom que vingui i practiqui Tai Chi. Aporta salut, aporta flexibilitat. La flexibilitat física també és flexibilitat mental, perquè també estem molt rígids en quant a idees i tal. Notes una apertura de viure la vida, de que tot és possible, de que tot es pot viure. Una pràctica esportiva, però també una filosofia de vida que promet millorar la salut física i mental de les persones que la practiquen.